Bon dia de divendres, primer dia de maig. És el Dia Internacional del Treball i de la classe treballadora. Hem estat a 11 graus de mínima entre les 5 i les 7 del matí. Actualment, quan encara no són les 9:30, hi ha 20 graus al termòmetre i està previst que a partir de la 1 i entre la 1 i les 3 arribarem als 31. Hi ha una humitat relativa del 72% i una pressió atmosfèrica de 1.014 mil·libars. Fa vent de ponent, segon dia de vent de ponent, amb ratxes entre 15 i 20 graus. El sol ha eixit a les 7:02 i es pondrà a les 20:56. L'índex de rajos ultravioleta és del 8, amb la qual cosa se necessita una protecció extra. Cal evitar eixir durant les hores centrals del dia, s'ha de buscar l'ombra i resulta imprescindible camisa i crema de protecció solar i un capell, a ser possible, d'ala ampla. La lluna en quart creixent i en temps de pandèmia, queda't a casa.